Un projecte concret que tenim a la mà és un embolcall compostable i sostenible. Doncs, què fem? Pues, hem vist la realitat que és, hem anat a una cafeteria, per exemple, hem menjat una galeta que estava embolcat en un embolcall fet amb plàstic, que té alumini. Doncs hem pogut identificar el problema que és aquest embolcall, cap a on anirà per evitar problemes que pot provocar aquest embolcall. Pues, hem fet un prototip inicial casolà i bueno, estem en un punt actual que no sé si podeu ensenyar o no. Doncs aquest prototip que tenim ara mateix, a poc a poc pensem a desenvolupar aquest embolcall cap a un embolcall smart i compostable.